Bon dia. Continuem en la funció z de Riemann. Ara anem a veure com l'hem implementada en Python i podem provar el seu funcionament en temps real. Aquí vaig mostrar en un vídeo anterior els 100 primers zeros no trivials de la funció z de Riemann, tots els que estan en la recta real un mig, i que van ser computats per aquest senyor, Andrew Odrychko, i estan tots, els valors de C de S com a paràmetres de la funció z, 0,5, 14,13, 0,5, 21,02, 0,5, 21,01 i així, són zeros no trivials de la funció z de Riemann. Llavors, per calcular aquests valors, podem provar-ho en la funció z de la llibreria mpma de Python i si ho comprovem, com que hem vist que efectivament aquesta és la funció z, mpma z, però ja cal passar-li un número complex i per això si ho fem d'aquesta manera, que li passem els paràmetres de manera separada, a la part real, b la part imaginària, doncs aquí dins el que fa avaluar z, que és una funció definida que l'encapsula, doncs simplement és construir el complex s en la funció mpc i després invocar a z amb s. Llavors, fixeu-vos que si l'executem, anem a carregar primer mpmath, després carreguem la funció avaluar z i ara la invoquem per aquest valor que sabem, perquè ho acabem de veure, aquest primer 14,13, que és un 0 de la funció z de Riemann, doncs efectivament ens dona gairebé 0. Val? Bueno, funciona. Aquesta funció funciona. Molt bé. Anem a mirar d'obtenir aquests zeros no trivials en la funció, en funcions de la llibreria mpmath en referència a la funció z. Llavors aquí, en aquesta d'aquí, el que fem és que invoquem i fem un gràfic des de l'1 fins al 100, en la part real un mig, i aquí anirem col·locant els zeros. Llavors, el que fem, bàsicament, és construir, mirar si aquest valor, part real, part imaginària, en la funció mpc, va ser una arrel de 0. Llavors utilitzem la funció findRoot. FindRoot mpmath z, invoquem z, i llavors el que estem fent aquí és veure si efectivament això és un 0. I ens obté, si la invoquem aquesta, doncs ens obté els zeros que hem vist aquí també en aquest enllaç previ. I ara ens donarà aquí sota, perquè ell va provant a veure si són arrels o no, i efectivament ara ens sortirà tots els números aquests i la gràfica, on tenim tots els números que són totes les arrels, no? O sigui, aquí tenim el 0,514, 0,5 perquè va traient per aproximació el 0,521, 0,525, que són justament, com havíem dit, aquests d'aquí. O sigui que les funcions per a treballar en la funció z de la llibreria mpma de Python, doncs per això, el que he dit, funcionen. I ara, com comentava, és la gràfica que acabem de treure, una representació típica de la funció z és, sobre aquesta línia crítica, és la següent. Des de 1 fins a un número, el que sigui, no? Anem a representar quina és la part, la funció z, representarem de manera separada la part real i la part imaginària. De tal manera que jo ara el que faig és que tinc aquí efectivament definida la funció z, també com abans, i vaig a iterar des de 0 fins a 100, de tal manera que el que faré serà invocar en un increment, un step de 0,01, un increment de 0,01, anirem incrementant valors i anirem veient què val la funció z per a cada un d'aquests valors i representant la part real i la part imaginària. Llavors, quan serà 0? Si vegem ara la gràfica, serà 0
quan tant la part real com la part imaginària siguin igual, les dues a 0. I si ens fixem, vegeu aquí en vermell la part real, en blau la part imaginària, i llavors quan coincideixen i són 0 les dues, la part real i la part imaginària, doncs justament en el 14, justament en el 21, justament en el 25 i finalment doncs en el 98, que és un dels zeros no trivials, bueno, en més valors pel mig, tots aquests estan, però per veure l'últim, doncs efectivament comprovem que el 98,83 és un 0 també de Riemann, i aquí doncs, ens sortia efectivament en el 98 aproximadament, també tenim aquí un 0. Val. Doncs aquestes funcions de la llibreria MPMath van bé per calcular-ho, però ara el que anem a mirar, i era l'objectiu d'aquest vídeo, és veure si aproximem la funció z amb una funció que va treure Dirichlet, que es diu eta, que el que fa és que si li passes un número complex treu aquest sumatori, des de n igual a infinit, de menys 1 elevat a n menys 1 per n elevat al paràmetre, a ns, a s. Llavors, fem aquest sumatori per a una quantitat de termes, els que siguin, i després ho multipliquem per aquest factor. I això és una aproximació molt bona de la funció z de Riemann per a aquest complex. Llavors, si mirem aquesta, això ho tenim per aquí, ara en aquesta cas no fa falta ni executar-la, però aquí la tenim representada perquè aquí està el resultat de l'execució. Fixeu-vos que el que fa simplement és agafar i calcular primer aquest factor i després treure per a un n, el que sigui, treure la funció de Dirichlet i després finalment multiplicar el factor per aquest que hem obtingut abans per la suma de tots els elements de la sèrie de Dirichlet que hem calculat, és a dir, això, aquest sumatori. Llavors, si executem, ens dona 0,01, 0,08. Dona el mateix valor que es va obtenir l'altre dia provant-ho sobre la mateixa més BI, mateix valor 0,01, 0,08 que vam calcular en el vídeo anterior, o sigui, dona el mateix. Però bueno, on anem és que utilitzant precisament aquesta funció, aquesta implementació de la funció de Dirichlet, anem a veure si podem treure precisament aquest gràfic d'aquí davant i veure si són iguals. I si ho fem, en aquesta, ara anem a fer la mateixa funció que hem fet abans, però utilitzant la funció de Dirichlet. Run, carreguem les llibreries, carreguem la funció de Dirichlet, i ara anem a calcular-la en una precisió de 100, o sigui, el sumatori de la funció de Dirichlet serà fins a 100. I veurem una petita diferència respecte a la funció z de MPMath. Això també s'agafa al seu temps, ha de fer molts càlculs, ha d'anar iterant des de 0 fins a 100 en un pas de 0,01, igual com abans, i per a cada un d'aquestos ha d'invocar la funció de Dirichlet. Aquí està el valor, cada un d'aquells, funció z, i funció z el que fa és precisament invocar z de Dirichlet en una profunditat de 100. Bueno, i aquí la tenim. Fixeu-vos que té unes certes irregularitats aquí, no? Però si la calculéssim, que la podem fer perfectament posant-li una profunditat de 1000, però que això ja ho tinc fet aquí, fixeu-vos que aquesta és la que acabem de calcular, però si la calculem en una precisió de 1000, en aquest cas, 1000 termes, z de Dirichlet, aquí s'ha de posar z de Dirichlet 1000, fixeu-vos que s'ha afinat bastant més, i si les comparem les dos, si comparem la funció z implementada en la llibreria MPMath, que és aquesta que hem vist abans, i aquesta, que és la que acabem de fer ara, amb 1000, vegeu que pràcticament són igual, són exactament igual.
I resulta fascinant veure com Dirichlet va arribar a aquest resultat, com es va inventar això. Sembla una remanujada.